Ara volíem parlar un poquetet de les maderes pels mànecs. S'ha de tallar la fusta en lluna minvant. La minvant de gira sol ser bona per tot perquè l'arbre sol estar més adormit, no té tanta sàvia, i en no tindre tanta sàvia pareix ser que la madera s'eixuga més. Era per instint el que quan tu te n'anaves a netejar arbres o passejant, el donaves compte d'algun dels mamons que eixien de l'arbre, més rectes, més redons, i podien ser útils per fer mànecs. Entonces el que feien és que el tallaven i es deixava secar a la sombra. El secar-lo a la sombra era perquè no es secava absorbit del sol, perquè no badara i que es quedara bé. Perquè dona't compte que el mànec n'hi havia voltes que estaves tot el sant dia en contacte amb ell. N'hi havia mànec que venia molt a la mà, i això es dia. És que m'estime més este ferrament perquè em ve més a mà. El vindre'n més a mà té un sentit, que per exemple, el que és si parlem d'un llegó, un llegó té la fulla molt prima, amb molta presa, i és per rascar, no és per acabar. Això què vol dir? Pues que quan ve a mà, perquè està ben manegat, o perquè té la xura ben donada de la fulla, tu de la postura més còmoda de parat, rasques i fas més tros sense patir ni forçar els braços més del que cal, perquè ve a la mà. I això era algo que estava ben dit. Després, si agarrem maderes com, per exemple, havíem posat... Per exemple, les figueres trauen mamons molt rectes i molt bons, però no mos ocorrirà fer un mànec de figuera perquè mos duraria un estiu. Després, tenim la morera, que és molt bona per fer mànecs, l'om, també és bo. Després tenim les d'avellaner. S'han fet mànecs com, per exemple, este és de tarongerbord. No li molesta massa les ranuretes que té, perquè el mànec arribava a un moment en què si a tu el ve a la mà per grossària, per llargària i per la feina que estàs fent, el canses molt menys. Què ocorreix? Si tu t'agarres, per exemple, este és d'embresquillera. L'embresquillera, un mamó bo, doncs agarres i el guardes, és que per instint ho fèiem. I este és de guaiacaner, d'un guaiacaner, els rebrolls de baix del guaiacaner, i no són roïns. Però com són ferramentes que no són per gastar res un dia sencer, que potser són per un rato puntual, no arriba a molestar-te el que el mànec siga d'una manera o d'una altra. Però les eines que s'han de gastar tot el sant dia en contacte amb el mànec, sí que es buscava el que fora noble. Arribava un moment en què el mànec es feia fi. De tant de gastar-lo i tant del rosse, en vez de gastar-se les mans, es feia el mànec lluent. Quan el mànec feia lluent, el que feia és que doblava i s'esmunyia. Hi havia el costum de tirar-se una escopinyeta a la mà perquè la humitat de l'escopinyar s'agarrara i s'adheria més a les mans i no s'esmunyia. Però n'hi havia altres voltes que el que feien és que agarraven un vidre i el ratllaven, el mànec, sense que fera cap desgarda. Perquè al ratllar-lo, les ranuretes que ell feia que el mànec s'agarrara a la mà fort i que no es fera mal, que no el rodara. Perquè si el rodava podia, per això, fer-te més bombolla i aquest rosse era molest. I damunt no el donava tanta força, el no tindre adherència a la mà, no el donava tanta força per poder treballar més a pressa. Molt important el tipus de madera. Ja hem dit, la de Sorolla era bona,
maderes bones, unes millor que altres, però per exemple també havien dit que la de figuera era massa planeta, la de garrofer, els mamons de garrofer no eren forts, en tan fort que és el garrofer no eren bons, i la d'olivera era massa forta. El notaves molt el rebot dins de la mà. Havia de ser maderes nobles. Però ja dic, si tu no havies d'estar tot el dia en contacte en el mànec, en la mà, i havia de ser un rato, doncs, la manegaves conforme el venia bé i au. La tendència era quan tu veies alguna que podia aprofitar-te per mànec, guardar-ho, igual que si podia aprofitar-te per forca. Era per instint. Maderes hi han dit, per exemple, aquestes maderes o esta, que s'havien de doblar, són maderes nobles, això es feien en verd. Quan estava acabada de tallar, la posaves una flamera de foc dins la vara i anaves doblant-la a poc a poc per donar-li la forma que tu volies. Quan ja tenies la forma, li feies una lligasseta i la penjaves a la sombra perquè secara i ja es quedava en la forma donada, la forma feta. Això era important, però com ja es necessitava fer-ne per doblat, fer-ne per mànec, fer-ne per forca, doncs tu ja anaves en la idea i en el moment que pillaves la fusta apropiada o la vara apropiada, ja la guardaves i la deixaves per fer després d'ella l'ús que tu cregueres.